Doncs els ortodoxos som cristians igual que els catòlics i creiem en el mateix Déu, el Déu de la Santíssima Trinitat, el Déu Pare, el Déu Fill i l'Esperit Sant. A veure, hi ha moltes diferències, però el que sí que tenim molt clar és el fet que som esglésies germanes realment, surten del mateix tronc, no? Que és el cristianisme, i aquestes diferències han anat sorgint al llarg, bàsicament, del primer mil·lenni cristià, d'acord, arrel d'una sèrie de decisions preses en els concilis ecumènics, celebrats gairebé tots a la zona de lo que abans era l'antic imperi bizantí, no? La part oriental de l'imperi romà. Llavors aquestes diferències són moltes, són diferències de doctrina, són diferències de culte, són diferències d'organització de l'Església. Fonamentalment, la primera i la major diferència és la diferència de doctrina representada pel filioque, que als catòlics, a l'Església catòlica existeix, a l'ortodoxa no. Aquesta és la principal. Hi ha moltes més. Per exemple, dogmàticament també en el cristianisme ortodox no tenim aquesta idea de la infal·libilitat papal, no existeixen, per tant, tampoc les indulgències papals. Per exemple, no tenim un equivalent del papa, per dir-ho així, perquè l'Església ortodoxa està organitzada d'una altra manera, per nacionalitats, per tant, no hi ha un cap de l'Església cristiana ortodoxa, almenys a nivell, diguem-ne, formal. I després hi ha diferències de culte, per exemple, que en el cristianisme ortodox es fan servir els àsims, no els van ser llavors, per l'Eucarístia, i l'Església ortodoxa no. Després tenim el celibat dels sacerdots en el catolicisme, mentre que a l'ortodoxisme això no existeix tampoc, ja ho parlarem, suposo, també més endavant. I, encara més diferències, però principalment crec que aquestes són les que ens diferencien. Podem parlar de la Bíblia, no? Que és la base del cristianisme tant ortodox catòlic com el protestant, no? I a més, a part d'això, tenim una bona part del que es diu la tradició apostòlica, tot allò que s'ha transmès mitjançant la tradició, la predicació, tradició oral, sobretot als primers segles de cristianisme. Recordem que el gran cisma que va haver-hi entre l'Església de l'Orient i la de l'Occident va ocórrer al segle XI, l'any 1054. Això va ser, clar, el punt culminant d'un procés molt llarg, que va recórrer pràcticament tot aquest primer mil·lenni cristià, però clar, en tot aquest temps, els punts comuns, i un cop més parlo de la Bíblia i de la tradició apostòlica, tenim molts sants en comú que celebrem en el calendari tant el catòlic com el cristià, i una altra cosa molt important, per exemple, la litúrgia cristiana ortodoxa que es celebra cada diumenge, la major part de l'any es basa en el text escrit per un papa. Estem parlant del Gregori el Gran. Tenim els sagraments, que són comuns excepte un d'ells. Hi ha 7 sagraments a l'Església catòlica i 6 d'aquests són comuns en l'Església ortodoxa. Doncs parlem del bautisme, parlem del matrimoni, parlem de l'ordre sacerdotal, parlem de la unció dels malalts. També tot això és comú, l'Eucarístia, tot això és comú entre les dues esglésies. L'única cosa és la comunió, que no existeix a l'Església ortodoxa, a la tradició ortodoxa, no? Bàsicament, és una cosa senzilla, no? Primer es fa la consagració de l'aigua de bateig, d'acord? Hi ha una sèrie d'oracions, es fa la benedicció del crisma, que serveix després per la unció del neòfit, que rebrà el bautisme. Es fa el bautisme en si, que consisteix en submergir el neòfit 3 cops del catecumen, 3 vegades en l'aigua, i després ve la unció. De fet, són dues coses simultànies, per això he dit que una de les diferències era l'absència de la comunió. Nosaltres no fem comunió, es considera que aquesta unció amb el crisma es fa i representa, de fet, la comunió al mateix moment que el bautisme. Personalment, jo vaig a una església que és una
parròquia ortodoxa romanesa, que abans estava situada a Gran Via de les Corts Catalanes, a prop de plaça Espanya, per mancar d'un espai apropiat per poder celebrar la litúrgia i la resta de celebracions, però fa poc que ens hem traslladat a la seu que representa de fet l'Església Ortodoxa Romanesa. Pràcticament eren dues coses paral·leles. No teníem un contacte real amb la comunitat catòlica, d'acord? Difícil de dir realment, jo crec que hi ha bona convivència, però crec que més aviat es tracta d'unes relacions formals a nivell de jerarquia i sobretot entre els sacerdots. A nivell de comunitat jo crec que no hi ha cap problema, però hi ha poc contacte entre les dues comunitats. Ara hem de tenir molt clar què significa ortodox en aquest context. O sigui, ortodox són els romanesos, els grecs, els serbis, els búlgars, els russos i alguns pobles més d'aquella zona de l'est d'Europa i part del que és Àsia. Per tant, ortodoxos en general no podria dir. Quan n'hi ha, però, romanesos, per exemple, podria dir que a Catalunya només, estic parlant de dades de fa un parell d'anys aproximadament, a prop dels 70.000. Hi ha també una enquesta de la Generalitat de Catalunya, si no recordo malament, fa uns 4 o 5 anys, en una població de 1.600, i en aquesta població 1,2% va declarar que eren cristians ortodoxos. Probablement a Barcelona per tradició, perquè és la comunitat potser més representativa dels romanesos de Catalunya i pel fet que és la comunitat més gran. Llavors aquí portem aquesta comunitat, vull dir, són 17 anys des que va arribar el nostre sacerdot, el pare Aurel Bunda. Quant a la vestimenta, diria que avui dia, en l'època que vivim actualment, potser no n'hi ha. Sí, és veritat que, per exemple, no sé si pels catòlics també és veritat això, a l'església les dones, sobretot, han de portar, s'han de cobrir el cap, el cabell, amb un mocador de cap, aquests que es posen, però és veritat que és una cosa que no sempre es respecta. Hi ha una separació també formal, però no sempre es respecta a l'església, que els homes es posen a la part dreta de l'església com entres i les dones a l'esquerra. Per el que fa a l'alimentació, diria que el més important són els dies de Quaresma. Són només els 40 dies abans de Setmana Santa, com també són els dies de Quaresma en el cristianisme catòlic, sinó també estem parlant del Nadal, també són els 40 dies previs, també estem parlant d'un període abans d'aproximadament 2 setmanes, abans de l'Assumpció de la Mare de Déu, a l'agost, que és comuna amb els catòlics, i també abans del dia de celebració dels apòstols Pere i Pau, aproximadament una setmana. I a més, a part d'això, pràcticament totes les setmanes de l'any, els dimecres i els divendres, hem de procurar no menjar res d'origen animal. Al segle VII i segle VI-VII del primer mil·lenni cristià va haver-hi una cosa que es diu la controvèrsia iconoclasta, i les icones van desaparèixer durant un temps. El culte, la veneració de les icones es va reinstaurar després en un concili també ecumènic del cristianisme ortodox en el segle VIII, que no va ser reconegut pels catòlics, i es considera bàsicament això. I ara faré servir les paraules d'un teòleg cristià ortodox que casualment ve del món occidental, que era un anglicà i ara és un ortodox, que es diu Andrew Louth, i que troba tres coses fonamentals per descriure les icones del culte cristià ortodox. Llavors, la primera és la part material. Som éssers humans que som parcialment materials però també espirituals i necessitem una relació amb la materialitat del nostre voltant. Llavors, és molt important poder comunicar amb Déu mitjançant la nostra materialitat. Això seria una raó, d'acord? Una segona característica important és la part visual, que l'expressió visual de les icones a vegades pot dir molt més que 1.000 paraules. I després tenim la tercera part, que es relaciona moltes vegades amb una representació directa de la cara, sigui de la cara del Senyor, del nostre Senyor Jesucrist, de la Mare de Déu o d'un sant, que ens atrau, ens sentim atrets en aquest món diví i ens fa potser
poder col·laborar més amb la divinitat i expressar la nostra devoció. La veritat és que a la meva professió, sent metge i sent cirurgià, per mi realment la fe té un paper molt important. Crec de veritat, personalment, que hi ha una relació directa, intrínseca, en l'acte que estic realitzant en aquell moment, quan estic parlant, tractant un pacient, una persona que pateix, i el fet que Déu m'està ajudant en aquell moment i està ajudant simultàniament a aquella persona. Doncs sí, per mi és una cosa intrínseca. Sí, també és veritat, però és una controvèrsia que he trobat sobretot en discussions que he tingut aquí amb gent del món occidental, siguin catalans, espanyols, anglesos, la gent que ve del catolicisme. Per nosaltres, pels ortodoxos, realment, o almenys la gent que jo conec i que comparteixo les mateixes idees, no veiem realment una diferència fonamental entre una cosa i l'altra. Primer, que són dos coses que no es poden comparar directament, la fe i la ciència. Doncs no busquem realment d'aplicar la metodologia científica a la fe, i a l'inrevés tampoc, Doncs jo no les veig incompatibles, incongruents, no, es complementen. Al món d'avui jo crec que són complementàries i no és difícil entendre-ho, però potser això depèn una mica de la tradició en la que estàs arraigat, Sincerament m'agradaria tenir-ne més. Tinc uns quants, pocs d'ells, sobretot romanesos, o sigui, del meu país, i, amics no estem parlant de la comunitat, perquè a la comunitat ortodoxa, òbviament, tots som creients, però amics de fora de la comunitat, pocs, creients, o si creuen, no sé si creuen en el mateix Déu o no, des del punt de vista doctrinari, dogmàtic, potser no és el mateix, Però en Déu, en general, sí, tinc uns quants. Ara, la majoria dels amics difícilment els podria catalogar com a creients. Això està relacionat amb la meva joventut, podria dir, amb la meva adolescència, que va ser bàsicament el moment que Romania va sortir del comunisme i quan de cop i volta vam començar a tindre tota la música occidental que no teníem abans, i a mi, casualment o no, em va agradar més la música rock. Llavors, des d'aquell moment, quan vaig conèixer aquesta música, em va agradar la idea de poder un bon dia tocar la guitarra. I aquesta oportunitat va aparèixer fa uns 3 anys aproximadament a través d'un pacient, casualment, que coneixia un professor de guitarra. Vaig començar a estudiar-la, és la guitarra espanyola, no he arribat encara a l'elèctrica, però sí és una cosa que em distrau i oblido una mica del dia a dia, que significa per mi, bàsicament, la major part del dia a l'hospital. Generalment sí, per lo que fa a l'instrument que toco, que estic estudiant actualment, però no és només això. M'agrada, diria, a part de la cosa que em desagrada totalment, que és el hip-hop, per exemple, el rap i tot allò relacionat amb aquest tipus de música. M'agrada molt la música clàssica també, i qualsevol tipus de música bona. Per mi llegir és una cosa apassionant, però des que ara tenia 6 anys quan vaig aprendre a llegir i, clar, el món dels llibres sempre m'ha atraigut. Llavors, els llibres són tots els llibres que m'enriqueixen. Jo personalment trobo els llibres, per mi una de les llibreries més importants és la llibreria La Central de Mallorca, de Barcelona, on visc molt a prop d'aquesta llibreria, i constantment, cada 2 o 3 setmanes, entro en aquesta llibreria i començo per les novetats, però és veritat, com puc triar, què faig realment? A veure, he dit abans una cosa important, que és tot allò que m'enriqueix. Llavors podem parlar tant de filosofia com de novel·les, però generalment començo per les recomanacions que trobo en unes determinades pàgines d'internet que segueixo constantment. Parlem de pàgines culturals. Llavors, fonamentalment evito els bestsellers, no m'agrada la idea de llegir el que llegeix tothom i, sobretot, estic interessat en la crisi representada actualment en la nostra època que estem visquent ara mateix, provocada per la modernitat. D'acord? Com podem compaginar la fe, les creències religioses, amb tot allò que ens envolta? El desenvolupament tecnològic i tot això. Un llibre molt recent, per donar una referència, per exemple, és un llibre que recomano realment per tota la gent, catòlica o no, perquè està escrita per un filòsof i un historiador catòlic que es diu Rémi Braguer, és un francès, i es diu Moderadament modern.
m'agrada més menjar que cuinar, ho és de reconèixer. En aquests 10 anys que porto vivint aquí a Catalunya m'he desviat una miqueta de la cuina tradicional romanesa i ara sóc un fan de la cuina mediterrània. M'agrada bàsicament el peix, m'agraden els formatges, m'agrada un bon vi i bueno, tot això.